Benvinguts a la 19a Botifarrada de l'Hispanitat. Avui no la fem a la plaça perquè hi ha una altra activitat, hi ha gent que avui treballa i la setmana passada ja els vam desplaçar, els pagesos que estan a la plaça. Bé, nosaltres doncs, ja sabeu, fa molts anys que celebrem aquesta Botifarrada en aquest dia memorable. 19a, sí, se m'ha acudit, 19a. De fet, més que celebrar, és un contravalor que qüestionem, la hispanitat, que de vegades hi ha una part de la hispanitat que és una manera de fer que ens arrasa i cada cop, en aquests temps que ara vivim, es fa més evident. De fet, abans ho comentàvem amb l'Alfred, fa 4 dies es va aprovar una llei que serà la 7a des de la democràcia pel que fa a educació, és la llei Wert, una llei que està condemnada a no implantar-se aquí i que és una mostra d'aquest concepte d'hispanitat entès com una imposició. Bé, avui ens acompanya l'Alfred Bosch. Entra la xuleta. No tinc de presentar-lo. L'Alfred va néixer a Barcelona, ell és llicenciat en Filosofia i Lletres i doctor en Història, en la tesi doctoral sobre Nelson Mandela, titulada L'últim home Déu. Ell ha exercit de professor, és també estudiós africanista, és escriptor i, com tots sabeu, polític i en aquests moments al Congrés de Diputats. Ha exercit com a professor d'Història a diferents universitats, a la Pompeu Fabra, també a l'Autònoma, a la Universitat de Chicago, entre d'altres, i en la seva vessant d'escriptor també ha estat reconegut i premiat en diverses ocasions. La seva narrativa es caracteritza per aquesta ambientació històrica, per aquesta vocació de viatger i també per l'anàlisi psicològica que fa dels personatges. A la seva vessant d'assagista, l'Alfred ha parlat sobre el món africà, però també de la situació a Europa i de la societat catalana. Bé, també el coneixeu perquè ha participat com a comentarista en diferents mitjans i potser la part més significada el 2010-2011 en la iniciativa va ser portaveu de la plataforma transversal que va organitzar l'abril del 2011 una consulta sobre la independència a Barcelona. Era portaveu de Barcelona Decideix, aquesta plataforma. El coneixem, a banda de Polònia, el coneixem perquè a vegades t'expulsen d'allà al Congrés i pel seu paper defenent una altra manera de fer. En el seu blog ell diu: la meva passió és Catalunya i el meu somni és veure-la algun dia rica i plena, és a dir, lliure i socialment justa. Benvingut, Alfred. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies per convidar-me a Sant Vicenç dels Horts. Sant Vicenç dels Horts des de fa un parell d'anys i vinc molt més del que havia vingut en tota la meva vida. Podeu imaginar quin és el motiu, però també perquè heu aconseguit una cosa que per mi d'alguna manera és el que voldríem aconseguir per tot el país. És una societat molt plural, una societat molt nova, molt jove, amb gent vinguda de tot arreu, doncs se sent optimista, se sent cohesionada, té vibracions positives pel que fa a la seva vida i també pel que fa al seu país i sap que se'n pot sortir i treballa per sortir-se. En bona part, com sabeu, això es deu a l'Oriol Junqueras, que a part de ser moltes coses és també l'alcalde d'aquesta població i el qual jo admiro i estimo molt com a persona. Però
jo crec que encara més que l'Oriol Junqueras, i estarà totalment d'acord, es deu a vosaltres, a la bona gent de Sant Vicenç dels Horts, del Baix Llobregat, catalans, que sabeu molt bé el que volem. Bé, i avui que estem aquí, amb aquesta botifarrada, és una botifarrada que, si em permeteu, com per mi no és una botifarrada contra tota la hispanitat. És una botifarrada contra una hispanitat. De vegades, com que aquesta hispanitat que no volem és la que més destaca, la que més crida, doncs la confonem amb el tot, però no és el tot. Nosaltres estem contra la hispanitat que esclafa, que nega. Estem contra aquella hispanitat que aprova lleis al Congrés dels Diputats per esclafar, matxacar les escoles, els nostres fills i els nostres idiomes, Aquella hispanitat que no li interessa ni elevar el nivell cultural, ni que la gent sigui més pròspera, ni que la gent sigui més justa, ni que la gent sigui més lliure, sinó que el que li interessa és avançar cap a aquell imperi, cap a aquell domini, cap a aquella societat injusta en la qual els diners no van per millorar la condició i la situació de les persones, sinó que els diners que surten de nosaltres, de la gent, del poble, aquests diners van a pagar submarins que no floten, submarins que valen igual que 3 o 4 hospitals, cada un d'ells, i que a més no floten. I jo em pregunto, quants hospitals deu valdre un submarí que sí que flota? No és que em vulgui comprar cap, però realment la cosa té delicte. Aquella hispanitat que es vol imposar també a través del poder, aquella hispanitat que ens vol portar cap a la ruïna, que no respecta la gent que vol votar pel seu futur, que no vol que la gent exerceixi llibertat. Aquesta hispanitat no la volem. Quina volem? Volem la hispanitat culta, la hispanitat pròspera, la hispanitat que respecta els veïns. Volem la hispanitat d'aquelles repúbliques que van ser esclafades per la bota militar. Aquesta sí que la volem. Volem la hispanitat dels bons veïns, dels bons amics. Clar que la volem. I avui, dia de la hispanitat, jo els hi desitjaria als espanyols, al poble espanyol, no al poder espanyol, no al govern espanyol que ens maltracta, però sí als espanyols i al poble espanyol, jo els hi desitjaria exactament el mateix que li desitgem al poble català. Jo els hi desitjaria prosperitat, jo els hi desitjaria una hispanitat justa, una hispanitat igualitària, una hispanitat amb respecte, una hispanitat lliure i una hispanitat rica i plena. De la mateixa manera que volem una Catalunya pròspera, una Catalunya igualitària, una Catalunya amb llibertat i una Catalunya rica i plena. Moltes gràcies, visca la llibertat i la fraternitat entre els pobles, visca la independència dels pobles, de tots els pobles, no detestem a ningú, no odiem a ningú, estimem el nostre poble i per tant també estimem tots els altres pobles, que els volem a tots com a amics i com a veïns, però no com a amos, i molt menys el seu poder injust, que és tan injust amb nosaltres com ho és amb la seva pròpia gent. Per tant, visca, sí senyor, la hispanitat ben entesa, visca Catalunya lliure, igualitària, justa, culta, rica i plena. Moltes gràcies. Hem de marxar bastant puntualment, però si algú vol preguntar alguna cosa, li vol preguntar alguna cosa, doncs encara el requerirem una estoneta. Jo és que tinc unes obligacions
no només de polític i de patriota i de persona convençuda i a les ordres del país i del partit i tot això, també soc pare, i ara tinc el meu fill que fa una cursa de carros tonejats, que bàsicament agafen un trasto amb rodes i es peguen una gran nata a qualsevol cantonada amb una baixada. Haig d'anar a veure aquest edificant espectacle, però abans de marxar jo crec que tenim uns minutets, si voleu, no sé si teniu alguna xafarderia sobre el Congrés dels Diputats, que us agradaria saber, no? De què parla el José Ignacio Wert al bar del Congrés, prenent-se un gin tònic subvencionat, no sé, una qüestió alta política. No us animeu? Vaig escoltar el tardà i esclar, deien del que havia fet la presidenta d'aquí a Catalunya amb l'altre, no? Que el va fer callar i van marxar tots els del PP i tal. I el tardà diu, pues, si sapiguéssiu vosaltres us lamenteu això. Diu, sabeu les vegades que m'han fet fora a mi? Sabeu les vegades que nosaltres ens fan fora? Sabeu que allà dic puta amb una senyora? A veure, jo no els segueixo gaire, però intento seguir-los i la veritat és que respecte no tenen cap per ningú. Jo ho veus, és el que estàs explicant tu i el que explica el Tardà, no? Quan mires res, és que només que miris mitja hora ja veus el tarannà que hi ha, no? I el que a mi dol molt és que a vegades trobes gent aquí que també encara fan aquest pensament, no? Que es pensen que els volem fer fora perquè es creuen que volem fer fronteres, que es pensen que no d'allò, i els explico. Jo tinc un gendre que els seus pares són vinguts de fora i ara tinc una neta i que jo faré fora els avis d'aquesta neta. Dic, faré fora el meu gendre perquè és un fill d'aquests homes, d'aquesta gent. Dic, sí, tota la vida ens hem entès. Dic, no ho sabeu entendre això. Dic, vosaltres que ja us esteu casant amb gent catalana. I això és el que es vol. Hi ha gent que encara pensa així, per què influenciats per aquesta gent de fora. Que a més, l'Alicia Sánchez Camacho, a part de casa seva no viu enlloc més, aquesta senyora. Perquè diu que no la deixen sortir de casa perquè es fa una via catalana. Com pot dir que no la deixen sortir de casa? Coi, surt al carrer, fill meu, que ningú tira res. Gràcies, Rosa, només un apunt, no? Evidentment, doncs, sí, estem d'acord. El que passa, jo crec que aquest punt és bo que això es vegi molt clarament, que tothom vegi com se les gasten, per exemple, al Congrés dels Diputats, amb una majoria absoluta del PP, no? T'expulsen de tot arreu, que ens expulsen de les comissions parlamentàries, no ens hi deixen treballar. Ens expulsen per parlar el nostre idioma, ens expulsen per parlar l'idioma més universal que hi ha, que és l'anglès. Per qualsevol motiu gairebé t'expulsen, no? I d'alguna manera el que els acabem dient és, escolti, doncs, per què no es decideixen d'una vegada i ens expulsen del tot a tots ja, no? I ens quedem més tranquils. El contrast és molt interessant, no? Perquè aquí no s'expulsa ningú per parlar el seu idioma, al contrari, es veu i tots podem veure com cadascú parla l'idioma que vol i del que vol. El que no podem admetre és que aquí la gent demostri agressivitat i violència. Això no ho pensem admetre, perquè nosaltres no deixarem que ningú, ni de dins ni de fora, ens transformi en una societat crispada, enfrontada i violent. I hi ha gent que el que vol és trencar-nos. I això no ho admetrem, no ens trencarà. Nosaltres ja trobarem la manera d'entendre'ns i de continuar sent un sol poble, un poble lliure, benvingut, amb totes les diferències, plural i amb totes les llibertats que volem conservar. Hola, bon dia. Moltes gràcies per la teva vinguda, per compartir aquests moments amb nosaltres. M'ha agradat molt les teves paraules del començament, tan positives, no? Tan de cohesionar
a la gent, i cada vegada ens oblidem una mica que som ciutadans del món, no? Vull dir que les fronteres les creen gent amb interessos. Vull dir, l'esperit és aquest que dius tu i que ens comenta moltes vegades l'Oriol, que ens hem d'estimar. A vegades pot semblar això una mica nyonya, no? Però la veritat és aquesta: si no treballem amb aquesta estimació, si no t'estimes els que tens al costat, malament pots construir una mica, no? Estic d'acord. Totalment. Potser sona una mica hippie, però, escolta, un puntet de Visca l'amor i de Flower Power també està bé, de tant en tant, i no molesta. No sempre, no tota l'estona, de vegades s'ha de tenir malícia i s'ha de ser molt llest, perquè si no els altres ho són més que tu, no? I fan la guita. Però sí, estic molt d'acord amb això, i que a més, doncs jo crec que des de fa temps, en general, aquesta és la línia que estem adoptant, perquè ens la creiem, que és la nostra, no? D'anar a buscar l'entesa, d'anar sempre a intentar que la gent s'entengui, i de dir que estimar el propi país no vol dir odiar els altres països, no té res a veure. Vull dir, qui no ha estimat una persona més que les altres, perquè és la teva, és la que vols tenir a prop, no? O els teus fills, perquè són els teus. Això vol dir que odiïs els fills dels altres, per l'amor de Déu, no? Per tant, que no ens deixem confondre, I pel que fa a les fronteres, doncs, jo estic d'acord que el millor per la humanitat i pel planeta és acabar amb les fronteres. Estic d'acord amb això. Ara, també penso que els primers que haurien de començar a trencar les fronteres són els que poden, els que s'ho poden permetre més. Qui són? Els grans. Per tant, que comencin a enderrocar les fronteres als Estats Units, a la Xina, a Rússia, etc. I nosaltres, que no es preocupin, en sabem molt d'això, que no tenim fronteres, ja ens hi afegirem. Però de moment volem un estat propi per tenir els instruments que ens permetin avançar cap a una societat més justa, més lliure, que pugui viure amb tranquil·litat totes les seves fortaleses en la democràcia. De moment acceptarem, anirem a buscar aquestes fronteres que hi ha en qualsevol estat europeu, que a més, per sort, avui en dia a Europa ja no són tant uns murs infranquejables, sinó que són línies d'intercanvi, a través dels quals passen les persones, passa el comerç, i això és el que de moment ens convé, pensem, i que volem assolir. Hi havia algú que fer. Ja només li passo la pregunta dues, ja acabarem aquí, no? Jo, com que estem tan amorosos, et volia preguntar, mentre es porta un mica cap allà, si que a Madrid, és el Congrés, hi ha algú que ens estimi i que ens entén del que ens passa a nosaltres. Perquè si no parlem d'allò que no se'ns entén, que ja ho sabem, però volem si hi ha una minoria silenciosa que no diu res, però també ens estima. Bé, per exemple, podem dir amb tota justícia, no?, que hi ha, a part de nosaltres i altres grups molt semblants del País Basc o de Galícia, doncs hi ha, el País Valencià, hi ha una formació que és Izquierda Unida, o ligada a l'Iniciativa per Catalunya, i això s'ha de dir perquè és veritat que té el seu mèrit, no?, que ha reconegut el dret d'autodeterminació de Catalunya i tots els altres pobles d'Espanya. Per tant, home, és un bon pas endavant i nosaltres ho celebrem. I tant de bo els altres grups també fessin el mateix que els companys i els companys. A part d'això, que seria més amb l'aspecte polític i també amb l'aspecte personal, les relacions en general són cordials. És a dir, quan sortim de l'hemicicle intentem parlar poc de política, intentem parlar molt de la família, dels viatges, de futbol, perquè és que si no, clar, treballar en un lloc amb 300 persones amb les quals t'odies a cada minut, no, clar, és que no pot ser. Per tant, no hi ha cap mena de resistència o d'animositat, animadversió personal contra
persones, les relacions humanes són molt correctes, en algun cas són bones. El que sí que hi ha doncs, és una rivalitat i posició política, en alguns casos, molt forta. Això sí, i que per això doncs, es visualitzi, es veu com a molt forta quan nosaltres doncs, ens expressem políticament. Hola, bon dia. Bé, jo voldria preguntar-te a tu que estàs dintre del crostó d'on es debat tots els temes d'aquí de Catalunya. Aquests dies s'ha aprovat la llei verd amb la majoria del PP. Llavors, en quina situació es queda Catalunya, el poble català, per poder rebatre aquesta llei? Complirem aquesta llei, la tombarem, o què és el que passarà, o què és el que podem fer? Espero que tingueu alguna idea d'això. Sí, en aquest sentit, com en molts altres, insistir que nosaltres som gent de seny i som gent que no vol fer mal a ningú. Per tant, pel que fa a la llei verd i a les mesures que proposa, algunes de les quals entenem que són molt hostils i lesives, des del punt de vista social, des del punt de vista de la laïcitat, des del punt de vista, per exemple, d'intentar que les escoles siguin integradores, no hi hagi segregació de cap tipus, ni social ni per raó de gènere, per exemple. Cosa que la llei aquesta no garanteix, sinó més aviat al contrari. Per tot això, pensem que és una llei que ens fa retrocedir als temps del nodo, i no és el que volem, clarament. Per tot això, però també perquè hi ha un aspecte molt important per nosaltres que atempta contra el model d'escola catalana. A part de ser una escola laica, una escola que intenta ser socialment equitativa, no? Una escola que intenta ser doncs, religiosament laica, ja ho dic, i que intenta que hi hagi una integració social i de gènere i de tot. És una llei que també doncs, intenta anar contra la immersió lingüística, que és un dels puntals també de la cohesió social a Catalunya. No? I per tant, aquí doncs, no la veiem bé, Què farem? Nosaltres el que proposem és acollir-nos i defensar la llei catalana. La llei d'educació de Catalunya, que va ser aprovada amb absolut consens de pràcticament tots els grups del Parlament de Catalunya. Que va ser una llei negociada amb tothom, amb els mestres, amb les associacions de pares, amb els sindicats, el que el diem els partits polítics també. Per tant, és una llei de consens, d'amplíssim consens, i que a més aquest model educatiu ha generat poquíssims problemes, comptadíssimes queixes. Hi ha una dotzena de queixes de pares que no estan d'acord amb aquest model educatiu. Entre milions de persones, només una dotzena de queixes. Clar, comparat amb la llei verd, que ha generat les protestes que sabeu, que ha generat autèntiques marees humanes, marees verdes i d'altres colors, de gent denunciant les injustícies i les desigualtats que promou la llei verd, nosaltres ens hem d'acollir el que ha estat fruit del consens. I el que tota una societat, en aquest cas la societat catalana, que a més, legalment té competències plenes sobre cultura i educació, doncs crec que el que hem de fer és acollir-nos a les nostres normes, les normes que hem decidit i consensuat entre tots, i que a més ha estat fruit d'un procés laboriós, d'un procés on hi ha participat tothom. Nosaltres no renunciarem a aquesta cosa que amb tant d'esforç i que amb tant d'acord social entre tots, que hem anat creant durant tants anys i que aguanta i aguanta molt bé, malgrat els problemes econòmics que tots sabeu que està passant a l'escola, i totes les retallades, això que és molt preocupant. Però malgrat això, aquest és un model que la gent aprecia, que la gent vol, que els mestres volen, que els alumnes agraeixen, que els pares defensen. Per tant, defensem el nostre model. No anem contra ningú, però que no ens destrossin, que no ens dinamitin allò que tant ens ha costat aconseguir i que volem mantenir.
Per tant, nosaltres ens mantindrem ferms amb el que és nostre i amb el que hem de ser. Bé, jo més que fer una pregunta a vostè, perquè no voldria comprometre, faré la pregunta en general. Què pensem que el president Mas no va vindre a la cadena humana per la independència amb l'excusa peregrina que representava tot Catalunya? I demà lo tindrem a Tarragona fent costat als copistes de la Conferència Episcopal Espanyola presidida pel fatxa Rocco Varela i el arquebisbe de Tarragona de l'Opus Dei. No em contesteu. Però no som idiotes, No som idiotes. Era una pregunta, Ja ho sé. No, però sí que vull agrair el comentari, l'aportació, evidentment. I deixeu-me afegir una cosa, més enllà de que gràcies per no demanar-me una resposta, i no la faré, no respondré, però sí que m'agradaria destacar una altra cosa que jo crec que també és de justícia, malgrat que doncs, el que hagis dit té molt de sentit, entenc el que sí. Però també jo crec que hem de dir que què és el que més ens interessa en aquests moments del president Mas i què és el que més li podem agrair? Que compleixi un pacte solemne i esperançat, que és un pacte no només entre partits, ho és, el va signar l'Oriol Junqueras com a president i el president Artur Mas, president de Catalunya, Esquerra Republicana, Convergència i Unió, el partit del govern i el primer partit de l'oposició, és molt important. És un pacte, és més important que un pacte d'estat, és un pacte per buscar un estat nou, una cosa nova, esperançadora, una cosa que creiem que és desitjable. I per tant, el que li demanem al president Artur Mas, i el més important que li demanem, és que aquest pacte es compleixi. Perquè entenem que no és un pacte entre partits només, això ja és molt important. És sobretot un pacte davant del poble de Catalunya, davant d'una majoria que a les urnes va demanar democràcia, va demanar poder autodeterminar-se i decidir quin futur volem per tothom. Que és un pacte davant la gent que va sortir massivament al carrer fa un any i fa unes setmanes. Per tant, per nosaltres és un pacte que s'ha de complir, un pacte en el qual creiem i que ens ha de portar l'any que ve a votar sobre què volem ser quan siguem grans, perquè volem ser grans, volem ser majors d'edat, no volem ser menors d'edat i continuar sent tutelats i estafats, etc. pel poder. Si el president Artur Mas compleix això, escolteu, aplaudiments, petonets a les galtes i una gran abraçada. És el principal. Estarem d'acord. Tot i que respectem, acceptem i fins i tot de vegades compartim moltes de les crítiques que se li puguin fer amb altres coses, evidentment. Hi ha diferències entre el que pensa Artur Mas, Convergència i Unió, etc. i el que podem representar i pensar nosaltres. Però tot i així, aquest acord que hem tancat és un acord solemne davant de la gent, davant del poble i de la nació. I per això nosaltres l'hem de complir. Demanem al president Artur Mas també que faci el que està fent, el que ha anat fent fins ara i que continuï complint totes les passes, tot allò que està previst i el pla que tenim marcat per caminar cap a la justícia social i cap a la llibertat del nostre país. Ja està, moltes gràcies per totes les preguntes, aportacions. Ara us ho he deixat. Ens acomiadem molt fred cos, esperem que vagi molt bé aquesta responsabilitat especial de formes singulars de desplaçar-se. I sapigueu que potser encara queda alguna botifarra pel que no ha esmorzat, que hi havia a patinar. Moltes gràcies.